El postgrau en Arts en Viu i Contextos neix de la necessitat de donar un espai de formació i de trobada per a artistes, educadors i persones que estiguin en l'àmbit de la creació artística contemporània i que vulguin posar en relació pràctiques i dificultats que es troben a l'hora de generar projectes en contextos diversos. Travessa el so groc de raó i al mig del jardí... Tu quan fas una peça o fas una creació, fas recerca. Recerca en el sentit de que estàs tantejant, buscant, no? Provant, no? Experimentant. Al principi que feu com aquella pinya giratòria i esteu d'esquenes entre vosaltres, em preguntava si el text que heu llegit després era la primera vegada que el llegíeu o com l'havíeu fet i si l'havíeu fet com... I també està bé veure què fas, no? Quan estàs fent una creació. Què fas? Perquè hi ha moltes maneres de fer, per això, la metodologia. Això és part del guió, no? Això és el sort, això té tant de conya... Ens ho hem passat molt bé. Sí, perquè la premissa que nos pusimos era pasarlo bien, como pasarlo bien durante el proceso. Entonces, realmente ha fluido y se ha construido así, o sea, por sí solo.